estic a uns 8.000 metres d'alçada, hem sortit del camp 2, no sabem què passarà, retem estar més amunt, perquè sembla que hi ha un xerpa al camp 3 en molt mal estat, sembla que els equatorians l'han deixat sol, per tant no sabem què passarà, pugem amb moltes incògnites, un moment molt difícil psicològicament, perquè no sé si com està, ni si el podrem baixar, no sabem on estan els equatorians, si baixen bé, en fi, una situació molt dura. A veure què passa. Encara no ens hem creuat amb els equatorians que baixen del camp 3, no sé res de res, encara. La situació és molt inquietant, no ho sé. Però està molt dura, a veure què passa. Aquí queda el meu intent a l'Everest. Li acabo d'injectar dexametasona al xerpa. Són les primeres injeccions de la meva vida. El temps és perfecte, però hem de baixar. Dos equatorians sembla que es queden aquí. És increïble. Quina barra més monumental. Mireu, ara baixa bé el xerpa, mireu-lo. Sembla que devem ser metazona. Perfecte, ja queda l'Everest. Adéu.